les nostres cançons que estan en aquest follet. Els que teniu aquesta fulla podeu acompanyar-nos amb el... No, però s'han de fer, no? És veritat, no? A mi me suena. Aquestes dones són empoderades. De què fins encara? Sí, està empoderat.
Bonita porque sí, sí. I la meva germana em va dir, no, ja vindrà amb nosaltres. L'any que ve igual li farem a l'altra porta d'allà. Clar, Sopa no hi ha cap cap problema. problema. Mira, la planxa està allà, ja la farem altre dia, si jo puc o no. No sempre ens critica per lo mateix, perquè ens diem a la feina. Un dia. Al carrer, com a Nicolau, també. Si van anar.